Volem ajudants. Oh, l'oceà, tan fascinant que és l'oceà. Sota el mar hi pots trobar coses meravelloses, com aquesta casa. Clar que és una pinya, senyor. Pensi una mica. Avui és un gran dia, Gary. Mira'm, vaig ben nu! Avui és tan bona condició física i ara farem una mica d'esport, Gary. Oh, vinga, som-hi! Ui, ui, ui. Estic a punt! Estic a punt, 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 estic a punt. Molt de bé, noia esponja. Ai, aquí li tenim el millor local més ben localitzat per poder venir a menjar. El crustaci cruixent. Aquesta oloreta hamburguesa, el castell que diu que busquen ajudants. He esperat aquest dia tota la meva vida. Entraré per la porta, aniré xinutxant a veure l'amo del restaurant, el miraré als ulls i li demanaré que em contracti, no ho puc fer de cap manera. Patrici! Et penses que pots fotre al camp? He estat... No hi eres. Ah? Hauries d'anar al crustaci cruixent i aconseguir aquella feina que volies tu. No ho puc fer, que no ho veus. Jo no seria capaç de fer-ho. Qui va ser el que va dir per primera vegada? Ja sabeu el que voleu? Era jo. I qui va ser el qui va construir una espàtula al mig del carrer amb bastonets? Era jo. I qui és? I qui va ser? Un noiet molt ben parit en forma d'esponja. Soc jo! Ai, estàs a punt? Jo estic a punt! Estàs a punt de debò? Estic a punt! Estàs a punt, has dit? Vinga, som-hi, cap dins! Estic a punt, estic a punt, estic a punt, estic a punt, estic a punt. Estic a punt, estic a punt. La mare que el va matricular. Però es pot saber què vol d'aquestes hores del matí. Estic a punt, estic a punt, estic a punt, estic a punt. Oh, he de visar el senyor! Senyor Crustaci, senyor Crustaci! Ja estic a punt per fotre tot en l'aire.